Cotet es dedica al món de l'òptica i odologia des de fa més d'un segle. El meu rebessavi va començar a fer ulleres el 1840 a França. El 1902 va obrir la primera botiga a Barcelona. En aquest moment tenim 50 botigues a tot el territori espanyol. Per nosaltres és molt important el client. Ens dediquem al món del retail, però no podem oblidar que també ens dediquem al món de la salut. Un tret diferencial de Cotet sempre ha sigut apostar per la tecnologia i la innovació. A més del producte propi, tenim en aquest moment, gràcies al món digital, ulleres personalitzades per a tots els nostres clients. A Cotet estem en plena evolució de la tercera a la quarta generació i això comporta un pla d'expansió de les actuals 50 botigues a 80-90 botigues en els propers 5 anys a nivell nacional i internacional.